És tot tan estrany com el temps té final i com l'eternitat des del temps s'ha pensat. O si és al revés, com pot l'eternitat haver creat el temps dividint la unitat? Penses, dubtes, t'encalles, alces el vol, falles i caus, plores, crides i calles, i si Déu vol, facin les paus. Uns caminen a cegues, de peus a terra, sense pensar en allò que no entenen i a canvi obtenen tranquil·litat. És tot tan estrany on condueix la llibertat.